Faig una valoració extraordinària. Hem pogut presentar un equip, que és el que realment jo vull posar per sobre de tot, és a dir, no és una candidatura personalista ni presidencialista, és una candidatura col·legiada, és una candidatura d'un gran equip. Heu pogut veure les intervencions de les persones que tindrien, en el cas que algun dia guanyem, si Déu vulgui, el dia 22 de maig, la responsabilitat de portar les màximes institucions esportives en totes les seves àrees. Han parlat d'una manera, jo crec que molt completa i molt engrescadora, estan tots molt il·lusionats i jo considero que aquest projecte és un projecte que està molt per sobre del que puguin dir és la federació, és un projecte que es mereix guanyar i que es mereix tirar endavant una estructura de país, una institució com la que es mereix la Federació Catalana de Futbol, una entitat que en definitiva és la més important esportivament de tot el país, en definitiva un projecte de país. Jo destacaria molt aquesta forma altruista que tenim tots els que pertanyem a aquesta candidatura de veure la federació. No volem cobrar, volem fer-ho d'una manera altruista. Creiem que el president dels presidents ha de donar exemple i si els presidents no cobren, el president tampoc. Així ha sigut durant tota la història. De fet, l'anomalia són les darreres últimes presidències que han cobrat perquè les altres 54 anteriors mai s'havia cobrat i per tant jo crec que en aquests moments tornem com un punt diferencial a fer la presidència per il·lusió, per orgull, per honor i per tirar endavant un projecte en el qual tots estem enamorats.